creiem imprescindible la presentació d'aquesta moció. Els comptes de Turisme València indiquen que entre l'any 2004 i 2006, com diem a la moció, es va destinar a l'organització de les Jornades València Summit alrededor de 1,9 milions d'euros. Uns 2 milions d'euros de diners públics que es van destinar a aquest institut, que és fruit ara, malauradament, d'una investigació judicial. Per altra banda, les memòries econòmiques entre l'any 2005 i 2009 expliquen molt bé com la Fundació es nutreix de percentatges que oscil·len entre el 95 i el 98% d'aportacions municipals. Diners que escapen a la fiscalització dels grups de l'oposició i del mateix Ajuntament. En el patronat d'aquesta fundació estem exclosos els regidors i les regidores d'aquest Ajuntament, a excepció del senyor Grau. Aquest turisme basat en grans esdeveniments, en la Copa d'Amèrica, etc., buidaven les arques públiques i que, a més, tenien un impacte econòmic molt relatiu. I aquests efectes palpables en la ciutat de València no han estat tant la creació d'ocupació o el coneixement de la nostra ciutat. Per tant, les propostes d'acord que fem en aquesta moció és la dissolució de la Fundació perquè passa a ser municipal, que en el patronat s'incloga el conjunt de regidors i després les altres dues propostes, que es crea una comissió d'investigació per part de l'Ajuntament en aquest cas i que l'Ajuntament es personi directament en el cas NOS, com a acusació particular. Si al final realment hi ha un seriós dubte de que aquest Ajuntament ha estat timat per el senyor Urdangarín i la seva suposada trama de corrupció, que és persona d'aquest Ajuntament i defensen els diners dels valencians i les valencianes. Seria la cosa més clara.